aquesta és la manera de treballar comunitàriament i aconseguir aquestes fites entre tots. Felicitats a tots i a totes i a final de maig tots aquí a la revolució de l'Enrenou. Per tirar endavant les iniciatives de gaire cultural, des d'aquest Consell es crea la Comissió Cultural de la Zona 9. Quan arribem a 0, Enrenou tots ben fora, que s'han dit tot a Lleida. 3, 2, 1, Enrenou! Visca l'Enrenou! Per molts anys! ¿Qué te agrada o qué?